En motiu del 50è aniversari de la fusió dels municipis de la Vall d'en Bas, l'Ajuntament estrenarà un documental a Can Trona la primera setmana d'abril. El projecte ha estat encarregat a Tània Ribes de Zeba Produccions, que està recopilant imatges del procés de concentració parcel·lària de l'etapa dels anys 50 i 60, especialment dels anys 1968 i 1969. Però per a fer el documental falta fons fotogràfic i el consistori demana col·laboració veïnal per completar el projecte. Estem veient que ens falta un gran fons d'arxiu de fotografies i per nosaltres doncs, és molt important que la gent vulgui col·laborar perquè és una manera doncs, de veure realment com era l'època, contextualitzar-nos i poder sentir-nos més propers i empatitzar doncs, en com era llavors, com es va arribar a fer la concentració i la fusió i com també lo important que era l'agricultura, com es treballava als camps, com es vivia pagès. I bueno, les fotografies són importants per això, no? Per veure, visualitzar-ho i poder-ho viure millor. La idea és que la gent pugui venir aquí a l'Ajuntament amb les seves fotografies, nosaltres les recollim, seran escanejades per la productora Zeba Productions, que és qui està fent aquest documental, i llavors nosaltres apuntarem el nom i el telèfon de les persones i quan tinguem les fotos els hi retornarem, les trucarem, que ja les poden venir a recollir. I bueno, és una mica això col·laboratiu, volem que sigui col·laboratiu, que la gent també se'l senti seu aquest documental i que pugui participar-hi d'aquesta manera portant les seves fotografies. En motiu del 50è aniversari, la Vall d'en Bas celebrarà diversos actes de celebració el primer cap de setmana d'abril, juntament amb l'estrena del documental.